Cada cop hi ha més consciència sobre la importància del comerç de proximitat i més encara quan ens referim als aliments. Per aquest motiu, a Mollet ja fa anys que s'impulsen campanyes per promoure el menjar de proximitat a les escoles. Ara, un centre molletà, l'Escola del Bosc, ha rebut un reconeixement per promoure aquests valors culinaris. L'escola formarà part del programa de Canal Taronja Bo Sa d'Aquí. Tot i haver recorregut escenaris de tot l'estat i fins i tot d'haver participat en la gran final d'Eurovisió, posar-se davant d'infants i joves és tot un repte. El cantant ballesà Miqui Núñez ha visitat l'Escola del Bosc en el marc del programa Bo Sa d'Aquí, un projecte audiovisual que vol posar de manifest la qualitat del menjar de proximitat. Per aquest motiu, Núñez ha conegut com treballen a la cuina del centre educatiu molletà. Després de provar les llenties i el pollastre, el veredicte ha estat contundent. Està boníssim, està molt, molt bo. No sé, he parlat amb la Susana, la cuinera, i em deia això, que és que realment ho cuinen aquí i un cop està cuinant ho porten a la taula. És una passada, o sigui, jo recordo els camions arribar a la meva escola amb els tàpers, amb els plàstics, tot fet, no. Aquí van a comprar al mercat, ho fan i després els hi posen. És que, vull dir, quasi, permeteu-me dir-ho, millor que segons quines cases. Més enllà de tastar el menjar del centre, el cantant també ha compartit amb els alumnes diferents curiositats de la seva carrera musical. A més, també ha ajudat els infants a reflexionar sobre la importància de tenir un bon menjar a taula, una sort que no té tothom. El meu menjador, la sopa, la feien amb aigua i oli. Tant alumnes com docents reconeixen la qualitat gastronòmica de l'escola i asseguren que és un dels punts forts del centre. Alimentació saludable, de qualitat, de quilòmetre zero, de temporada, i portem molts anys fent-ho i el nostre menjar a tothom li agrada, a tots els mestres ens quedem al menjador, la majoria, perquè ens encanta la cuinera que tenim i el menjar que ens ofereixen. Està molt bo. I doncs estic amb els meus companys i s'està molt bé. El menjar doncs està gaire bé, està bé. Al pati amb els amics ens ho passem bé. A més del producte Quilòmetre Zero, el programa Bo Sa d'Aquí també vol destacar el paper del comerç de proximitat com a motor econòmic del territori i una manera profitosa de dinamitzar l'economia local. Abans de passar per l'Escola del Bosc, Miqui Núñez i l'equip de Canal Taronja també han fet parada al Mercat Municipal de Mollet. L'equip del programa Bo Sa d'Aquí ha volgut conèixer de prop el producte que després arriba als centres educatius molletans. Durant la visita, Núñez ha despertat molta expectació entre clients i també entre paradistes. De fet, alguns dels treballadors del mercat l'han aturat per fer-se fotos amb ell per tenir un record d'aquesta visita. Deixa'm acabar i vaig.